Bé, bona nit a tothom. En primer lloc vull agrair als amics convidats, als conferenciants o ponents, per la seva col·laboració, a l'autor del llibre per escriure'l, als presents per venir i especialment als que siguin del Barça, que tenen mèrit, més mèrit, tenim més mèrit, vaja. Bé, avui parlarem d'un període molt llarg, de 175 anys, en què la població de Catalunya va passar d'1,5 milió a 7,5 milions. És a dir, es va multiplicar per 5. I això és una cosa extraordinària, perquè, per exemple, en aquest mateix període la població espanyola, inclosa Catalunya, es va multiplicar només per 3. I, per tant, vol dir que el pes de Catalunya va augmentar de més o menys el 10% al 17% o el que sigui ara. I això, bàsicament, va ser degut, segons expliquen els historiadors, al procés d'industrialització. S'ha dit moltes vegades que aquest era un país sense recursos naturals, que tot l'esforç era degut a l'esforç de les persones, evidentment tant a les persones de les que avui parlarem com a les que van treballar a les seves ordres, aquestes que van anar venint de tots llocs. I, curiosament, a pesar que això està clar i ho explica tothom, és un tema que no ha estat molt tractat ni molt explicat. És a dir, per què això va passar aquí, no va passar en un altre lloc. El doctor Nadal diu que de processos d'industrialització com aquest no n'hi ha hagut cap en tota la Mediterrània. I aleshores, al final, si vas rascant, al final surten unes persones determinades amb uns noms i cognoms. I bé, el saber quines són aquestes persones i què han fet i què feien i com ho feien, doncs és una mica del que avui anem a parlar. El període aquest és molt llarg i jo crec que presenta situacions molt diferents i uns ritmes de creixement molt diferents també. Però de vegades ens ha quedat el clixé de la primera part d'aquest període, dels primers 100 anys d'aquests 175 que analitzarem. És a dir, de l'industrial burgès tradicional, de primera o de segona i fins i tot, en algun cas, de tercera generació, amb una indústria que va creixent, amb una moral quasi calvinista de l'estalvi i l'esforç, però després van venir uns anys que tot això no sembla que sigui tan rellevant i aniria bé saber què ha estat el rellevant en aquesta època i espero que ens ho expliquin avui els que tenim aquí. Va venir un llarg període que en podem dir franquista, encara que va tenir etapes diferents, però va ser 35 anys més, o sigui, n'hem fet 100 i escaig, després 35, i després uns altres 30 i alguna cosa en període democràtic. És evident que les normes de l'economia i del joc econòmic eren molt diferents en un període que en l'altre, i les virtuts, entre cometes, o les habilitats dels que van saber aprofitar aquestes normes per tirar endavant l'economia també són diferents. I per tant, aquí que surten centenars o milers de noms, hi ha gent de totes aquestes èpoques i de totes aquestes categories diferents i dona per fer moltes aproximacions. I jo no les faré perquè jo només tinc que presentar els que ho faran, que curiosament, com es diu en el llibre, l'autor, el Francesc Cabana, el president de l'Ateneu en aquest moment, és col·legiat d'honor de dos col·legis, del Col·legi d'Economistes, que és el meu, i del Col·legi de Periodistes, que és el d'aquests dos senyors. I jo crec que és un exemple de periodisme econòmic o d'economia periodística, com vulgueu, molt rellevant i que, com que els que tenim aquí a la taula també ho són, doncs són les persones adients per parlar-ne. Per una banda tenim el Josep Maria Cadena, que és periodista i és crític d'art també,
que començà a col·laborar a la premsa l'any 58, ha sigut un dels fundadors i primer subdirector del diari Avui, també va ser director de la Fulla del Dilluns, ha publicat llibres de divulgació històrica i que és col·laborador actualment del periòdico, que fa crítica d'art, i té la Creu de Sant Jordi, el Premi Ciutat de Barcelona i és secretari general de la Fundació Consell de la Informació de Catalunya. I al seu costat hi ha el Josep Maria Ureta, que ha vingut també en aquesta casa amb actes diversos, que és un periodista que s'ha especialitzat en temes econòmics, precisament. Amb l'Ureta vam coincidir fa uns quants dies ja a la Diputació de Barcelona. Ell estava en el gabinet de presidència i després a la Generalitat, i l'any 83 va estar en els inicis de la Televisió de Catalunya com a cap de la secció d'informació d'Economia i després va fer-se càrrec de la redacció de la Gaceta de los Negocios a Barcelona i 2 anys més tard va anar al Periòdic de Catalunya, on és el redactor en cap d'Economia. Publica, el coneixeu, molts articles sobre el tema, també surt a la ràdio com a tertulià amb temes d'aquests econòmics i ha publicat un llibre que es diu Economia Butxaca l'any 2005. Per tant, tenim 2 persones molt qualificades, tenim un llibre molt interessant i suposo que tindrem una bona estona d'entreteniment, però també d'increment de coneixements. Vosaltres teniu la paraula. Ho fem a palletes o... Em sembla que ja us ho havíeu repartit. No. Nosaltres venim aquí, vull dir, ja és difícil a la nostra edat, però venim verges. Vull dir, doncs, és a dir, que no ens hem plantejat mai què diràs tu, què dirà l'altre, sinó que anem a dir el que sincerament creiem. I llavors, si em permets, començo perquè, esclar, jo tinc, vull dir, sí, per l'edat, però també per la coneixença, jo sóc un dels fans de Francesc Cabana, potser dels més antics que hi ha a Catalunya. Hi ha gent de la seva família, hi ha alguns amics de la seva infantesa, però la gent que tenia, quan ell tenia 16 anys i jo en tenia 15, que ja en deuen quedar pocs, no? Vull dir, entre ells estic jo, per una circumstància molt especial i que nosaltres no hi havíem fet res per ser-ho, perquè érem alumnes del mateix col·legi. Vam anar al Col·legi de Sant Miguel, que està al carrer Rosselló, a Montaner. Llavors, ell anava un curs, després 2 cursos davant meu, i ara llest, però no és que fes 2 cursos en un any, és que jo em vaig perdre un, perquè era un desastre. Era un desastre, però quan, per circumstàncies particulars, quan vaig repetir, va ser quan em vaig fixar amb el Francesc Cabana. I jo vaig dir, jo quan sigui gran vull ser com ell. Sembla que ja no estic a temps, però m'ho vaig plantejar. M'ho vaig plantejar perquè vaig veure que era un noi dels cursos superiors. Els cursos superiors no tenien relació amb... Nosaltres ja era una mica grandet, però eren encara els nois, no? I no es tractaven amb nosaltres, però nosaltres sí que els vèiem amb ells. I a mi em va donar la sensació que era un noi assenyat, un noi aplomat, un noi que sabia el que es deia, que no parlava gaire, que no era d'aquests esbojarrats que es veien de vegades al pati del col·legi, on dintre d'un claustre medieval molt maco que encara conserven, jugàvem a futbol com uns desesperats, i corríem. Llavors ell era un home assenyat. A més, a mi em va arribar una cosa que no sé si era veritat o no, que ell, fora del col·legi, anava a l'agrupació de la Verge de Montserrat. I llavors això, en aquell moment, era pecaminós. No per la Verge, sinó pel que representava en aquell moment una presa de consciència, una presa de decisions
en un moment que era, vull dir, doncs, de negre que xumbo, no? Vull dir, doncs, d'unes coses, vull dir, doncs, molt dolentes. Era, jo no sé, vull dir, doncs, jo he llegit ara fa poc un llibre de la Pilar Rahola, que pensa Pilar Rahola, i una cosa, no sé què pensa, però al final diu que quan ella era petita i anava a escola de monges, se li apareixia la Verge. A nosaltres, almenys a mi, Nuestra Senyora del Sagrado Corazón no se'n va aparèixer mai. No sé, vull dir, doncs, però és que ni se'n va aparèixer Sant Miquel, que con su angelical bandera nos llevarà al reino de la paz. Això ens ho feien cantar. No sé, vull dir que ara me'n recordo d'aquesta estrofa. Llavors, vull dir, doncs, la qüestió és que, vull dir, doncs, era un moment en què havies de descobrir per tu mateix, si no t'ho explicaven, quines coses. M'arribava un company i em deia, diu, hi ha uns cursos de l'Institut d'Estudis Catalans, i això els dona, vull dir, doncs, un senyor que es diu Aramon. No sabies el que era allò, no? Ni sabies com podies connectar, perquè també ells miraven de buscar, vull dir, doncs, el floret de les coses, i jo, un repetidor, doncs per on? O sigui, vull dir, doncs, la cosa és que allò, vull dir, doncs, em va donar a mi la sensació que era un home, vull dir, doncs, que d'aquells de totes prendes, dels que, vull dir, podien servir per fer coses en aquest país. Després l'experiència m'ho ha demostrat. Ha demostrat que ell ha tingut unes activitats bancàries importants, ha tingut, després potser en parlarem d'alguna cosa, perquè hi ha una petita bomba amagada dintre del llibre que caldrà parlar-ne, i d'això, i després, però també després es va dedicar a l'estudi, i a l'estudi dels nostres bancs, de les nostres caixes, i de les circumstàncies en què ens feien, com passa sempre, a cada bugada ens feien perdre un llençol, perquè una suspensió de pagament per una banda, una altra suspensió de pagament per una altra, totes organitzades, totes ben apamades en el seu moment, i uns empresaris que creixien perquè, i aquí començo ja parlant del llibre, perquè la noblesa establerta havia renunciat a portar el pòndol de la casa. Deia que era molt millor establir-se. I això Francesc Cabana ho diu al començament del llibre. Al començament del llibre parla d'una novel·la, d'una obra de teatre en 3 actes, anònima, que es deia Les 3 parròquies, en la que surt una marquesa en què diu, llavors s'escrivia en castellà, només en català de vegades sortia un sereno o un pagès, que era la manera de poder introduir el català dintre del teatre. Llavors diu la marquesa, así que, sobrina, bien meditado y discurrido, lo más ventajoso es que te cases con un hombre millonario, sin reparar mucho en el nacimiento, porque la riqueza en tiempos como estos lo compensa todo. Con sus talegos podría mejorar en tercio y quinto nuestras fincas, mientras lo apoyaríamos con todo nuestro prestigio en el Ministerio de Hacienda, a fin de que tuviese mano en las contratas públicas, pues se trata de hacer al buen señor todo el bien que se pudiere. És a dir, com ara. El cas és intentar trobar. Avui m'he quedat garrativat perquè aquesta monja alférez que està a Madrid, la senyora Esperanza Aguirre, diu que volia anar a parlar amb el senyor Rajoy perquè tot això de les autonomies s'arregli, perquè no es pot aguantar. No es pot aguantar, va haver-hi un problema de les autonomies i llavors, bascos i catalanes, com se'ls donaven coses amb els altres, com hi havia el cafè per a tots, ell ha citat fins a la frase, esclar, han posat bastons a les rodes i allò no ha servit. És a dir, el lloc on es van inventar una autonomia, la més inventada de totes, diu que li posaven bastons a les rodes. I llavors el cafè per a tots, que com tots vostès saben, tothom que hagi anat a Madrid ho sap, va a un bar i diu, un cafè. Llavors te contesten, ¿solo o con leche? O sigui que un cafè és cafè amb llet.
no res més. Dintre d'aquestes circumstàncies, el senyor Francesc Cabana ens indica ja des del començament que les coses han anat malament i han anat pel pedregar i que aquí hi ha hagut, sí, unes persones que han intentat posar-li ordre a les coses, que han intentat, sense ser noblesa, aportar el treball, aportar l'esforç, anar a la creació de coses, anar a sentir, ell parla en un moment determinat, perquè cita moltes persones i els hi fa unes biografies ben treballades, unes biografies que no són de diccionari, sinó que són més aviat d'interpretació, com hauran de ser aquestes biografies que ha dirigit el senyor Fontana, sobretot aquesta cosa que passa a Espanya, perquè el que va fer l'Acadèmia de la Història sembla que no funciona. Unes biografies ben treballades, curtes, i en el que surten persones, i per això ho cito de començament, surten persones com el Francesc Cambó. I el situa bé. Diu, com ho va fer-ho, i això voldria indicar-ho, des de posicions contràries, des de posicions crítiques, un que va ser també president d'aquesta casa, l'Heribert Barrera. L'Heribert Barrera, últimament, ja mort ell, ha sortit un llibre que jo els recomano, que des de la crítica, des de la posició no partidària, perquè el senyor Barrera va mantenir-se sempre dintre d'unes determinades actituds que ja tots coneixem, excepte els d'Esquerra, però la qüestió és que allò es va aconseguir, el Cambó va treballar i va quedar decebut amb moltes coses de les que indicava. Bé, el que hi ha en aquest moment és un llibre d'una persona que és estudiosa de la burgesia, que pertany, suposo també a la burgesia, i que suposo que pertany al sentit conservador. Clar, això, ser conservador, ara està qualificat d'alguna manera, però, per exemple, el senyor, que el cita dels primers, el senyor Manuel Girona i Agrafeny, aquest senyor, que era senador del regne, va anar de senador del regne i va dir: señores, yo soy conservador porque tengo muchas cosas que conservar. Clar, ell ho veia així, no? Ara, tal com està la situació, moltíssima gent està disposada a conservar-ho tot. Uns una situació, uns altres una altra, i si vostès van veure amb el senyor Carrillo fa pocs dies sortint per televisió, està molt bé, i deu ser de fumar, no sé per què, ell sempre surt amb el cigarret a la mà, a la boca, encenent, i d'això, aquest senyor, escolti, ens ho vol conservar tot, perquè va poder renunciar a la bandera, va renunciar, va creure que havia d'existir la monarquia, i d'això, llavors, no com la Pilar Rahola, perquè la Pilar Rahola una vegada va anar a veure amb el rei, i també ho diu el llibre, va anar a veure el rei i li va dir: no, miri, escolti, jo treballo perquè vostè ho deixi, perquè jo crec en la república. I el rei li va contestar, diu: comprendrà vostè que jo m'hi oposaré. Em sembla bé, cadascú fa el que pot, en aquesta vida. Llavors, aquí hi ha un començament en què ens porta tota una sèrie, i amb això jo acabo, perquè li toca ara a l'amic Goreta, tota una sèrie de persones que amb el senyor Manuel Girona, amb l'Evarista Arnús, amb el Josep Vidal Ribas. Vidal Ribas és curiós. Era un home que tenia uns colmados, unes cases d'això. I el cucut es ficava sempre amb ell. Ficava amb el senyor Vidal Ribas pel seu monarquisme, perquè resultava que tenia un fill que quan el rei venia a Barcelona, perquè de vegades venia i tot el rei, no? Vull dir, corria darrere de la carrossa del rei, no? Per protegir-lo.
no? Vull dir, doncs, sí, feia esport, encara no hi havia Jocs Olímpics i coses d'aquestes, però és un home, vull dir, doncs, molt entregat, vull dir, doncs, el Vidal Ribas, vull dir, doncs, eren importants, vull dir, doncs, o el Joan Güell i Ferrer, o el Josep Antoni Muntades, o vull dir, doncs, el de l'Espanya Industrial. L'Espanya Industrial, en la que també treballaven els cornets, vull dir, doncs, i el cornet eren els del Cucut. És a dir, que hi havia una societat, vull dir, doncs, que emprenedora, realitzadora, però que permetia a tothom que es pogués demostrar la seva capacitat, les seves voluntats, vull dir, doncs, estar amb això. Això és la primera part. Amb aquesta primera part acabo i, senyor Ureta, engegui. Guardin per ell. Gràcies. Gràcies. La veritat és que se'm fa una mica difícil intentar igualar el Josep Maria perquè estic molt satisfet d'haver tingut la iniciativa i que li agraeixo. I, escolta, per parlar d'aquestes coses més val que vingui el Josep Maria, perquè clar, el qui hauria de parlar del llibre és l'autor i es nega, amb la qual cosa ho hem de fer els altres. Quan va sortir el tema aquest del llibre i el vaig rebre fa un parell o 3 de mesos, de seguida em va venir al cap de dir, aquest és el llibre que segueix els altres llibres, si no s'entendrà. S'ha d'entendre una mica la feina que ha fet en Francesc Cabana durant anys de recerca en 2 mons, un, el món empresarial en general, descuidadíssim des del punt de vista de documentació, s'ha deixat molt de banda i és molt lenta de trobar, i l'altre, una cosa que li ha tret més des de sempre, que és el món de caixes i bancs, que ja hi havia uns quants llibres. En aquest jo crec que el que ha fet és ja comença a haver una reflexió una mica de tota aquesta gent que ha anat coneixent al llarg de la seva vida d'autor. I jo tinc la impressió o la intuïció que el títol és pràcticament una reflexió molt profunda i molt desenvolupada. És deliberat, jo crec, ajuntar les dues paraules burgesia i emprenedor. És a dir, és una manera de dir, escolti, hi ha burgesos i hi ha emprenedors i no sabem la compatibilitat o la incompatibilitat dels dos conceptes. Dit d'una altra manera, tot burgès és un emprenedor? Tots els que són emprenedors són burgesos? Quan es deixa abans de ser emprenedor o burgès? Quan moltes vegades una persona quantes coses ha d'emprendre perquè li puguin dir burgès? És una qüestió de generacions, amb una sola generació n'hi ha prou. Aleshores, quan planteges llegir un llibre així, et vas trobant i dir, sí, ja sé que és un burgès. I tu d'un plat arribes i dius, no, perquè el fill ja no... O ja ho va perdre tot, però va tornar a començar. La paraula emprenedor jo crec que és una paraula molt més recent. Probablement ve de la terminologia anglesa de les escoles de negocis, i en canvi aquí tenim una mica més encara la intenció del concepte de burgesia, que tenim una relació amor-odi. Jo crec que és l'única classe social que és capaç d'odiar-se a si mateixa i de fer llibres contra si mateixa. Altres classes socials no ho fan. La noblesa no fa llibres contra la noblesa i la classe obrera no fa llibres contra la classe obrera. La burgesia, si té una característica, és que és una classe que es pot perdre amb el temps. Es pot haver sigut burgès i ja no ser-ho, es pot no ser-ho i arribar a ser, i això sí, jo crec que no es pot arribar-ho a ser després d'haver estat emprenedor. O sigui, difícilment jo crec que es pugui arribar a ser burgès simplement perquè t'hagi tocat la loteria, per exemple. En tot cas, vindrien les conseqüències posteriors. Aleshores, el Josep Maria ja ha fet una mica la presentació del llibre. Jo crec que hi ha una part molt atractiva, molt interessant, perquè és la més desconeguda o la menys treballada, perquè la història que hem estudiat no ha introduït mai l'economia. Tots hem estudiat una història en què hi ha molts pocs personatges que no siguin els caps d'estat i els caps de govern, etc. Aleshores, hi ha tot el plantejament del segle XIX i principis del segle XX, que és una història molt de persones i algunes bastant desconegudes, i que en tot cas algunes si són conegudes és perquè s'han salvat en el nomenclàtor de la ciutat de Barcelona, alguns dels noms, no gaires més. Aleshores, de la lectura del llibre sí que vas deduint una miqueta quines són, diguem-ne, les virtuts i els defectes. Hi ha una expressió que fa servir molt en Cabana, que a mi m'agrada diverses vegades al llibre, que és l'autor discrepa, l'autor vol subratllar amb una tercera persona,
es fa referència a si mateix com a historiador i aplica també algunes discrepàncies, sobretot en aquelles parts de la història, una història realment molt violenta del segle XIX i principis del segle XX de Catalunya i que d'algunes se n'han fet autèntiques malformacions o deformacions per raons històriques. Segona part, jo clar, sempre que em demanen que col·labori amb la presentació d'un llibre em plantejo el següent. Si ara els dic el que diu el llibre no el compraran, amb la qual cosa frustrem la possibilitat que la gent el compri. Si només els dic compri'l i no demostro que l'he llegit, encara em diran aquest barra ha vingut aquí a parlar d'un llibre i no sabem si se l'ha llegit. Però fa temps que tinc la solució i es posaré 10 enigmes que es resolen en el llibre i que no els hi penso resoldre i ja s'ho faran vostès llegint-se el llibre. Si no, jo ara demostraré que me l'he llegit i dos, no els diré la resposta d'alguna de les preguntes que he preparat que espero que siguin del seu interès. Això és com aquelles coses dels diaris que feien una pregunta i la resposta mañana i així intentaven aconseguir uns nous lectors. Ara amb això del Twitter i els missatges automàtics tots els concursos s'han acabat, o sigui, les respostes corren de seguida. Primera pregunta. A quin lloc de Barcelona hi ha l'escultura de Joan Güell conegut per l'americano? Segona, qui era conegut com el yanqui català, inspirador d'un dels personatges de la Febre d'Or de Narcís Oller. Després, Francesc, en privat et faré l'examen. I comprovarem si l'has escrit tu el llibre, perquè també és qüestió. Aquesta ja és una mica més difícil. Per què la colònia Güell es fa al costat del riu Llobregat si no es fa servir l'aigua sinó el vapor? Aquesta jo crec que encara és vigent. Què és el salisme en política catalana? Quin polític català va posar ordre per primera vegada al Banc d'Espanya? Quin polític català posa ordre per primera vegada al Banc d'Espanya? Aquesta és més capciosa. Quin conseller de la Generalitat restaurada havia fet contrabanda de divises durant el franquisme i estava ben vist que ho fes, per cert. Aquesta havia de quedar bé. On es van conèixer el Josep Maria Carreras i el Francesc Cabana. No va ser l'Ateneu. És l'única pista que puc donar. I devia ser el segle passat, segurament. Aquesta és més difícil. Aquesta pràcticament em sembla que no és per contestar-la a l'autor. Quin empresari català va ser dut als tribunals per Richard Nixon, el que després seria president dels Estats Units? Hi ha un empresari català que va ser denunciat als tribunals internacionals per Richard Nixon. Quants alcaldes de Barcelona van ser al primer Consell del Banco de Madrid? Més d'un. Aquest és una cosa que llegint-la m'he quedat esparverat i recent. Un anunci oficial espanyol que diu: visite el Museu del Prado, la Alhambra de Granada i el Camino de Santiago. Són capaços d'endevinar de quin esdeveniment esportiu universal es podia tractar en aquest anunci? Visite el Museu del Prado, la Alhambra de Granada i el Camino de Santiago. Els donaré una pista perquè em portaré. Va passar l'any 1992. Aquesta és dels col·legues. Quin periodista va qualificar de Valle de los Tejidos les fàbriques tèxtils estatals a Guadalhorce, Màlaga? Va ser un periodista. Hi ha hagut un ofici que jo no sabia, que vostès el coneixeran, que en diuen l'stripper, que és la persona que es despulla, locals. Pregunta, aquesta és capciosa. On va fer de stripper Javier de la Rosa? I l'última, perquè veia que això del catalanisme ha arribat fins a l'última dècada, quin negoci públic català tenia per nom Olé, que va ser una empresa que va ser impulsada des d'una institució de la Generalitat. Aquestes són les preguntes, em podria haver preparat moltes més, però crec que els he demostrat que m'he llegit el llibre i no els hi penso respondre a cap d'aquestes. Això sí, el que amb aquest tipus de plantejaments volia fer és: hi ha una especial atenció als detalls que et puguin fer entendre, et puguin fer profunditzar en una cosa que forma part de la història de Catalunya, que és absolutament indestriable, que és la presència constant i el protagonisme constant d'una classe que en diem burgesia i que és molt difícil de trobar-li les acotacions perquè és una classe, insisteixo, que pot aparèixer i desaparèixer. Hi ha noms que desapareixen en la història, noms que apareixen nous. Hi ha una part que jo crec que en Francesc provoca deliberadament cap al final, l'última part del llibre, les últimes 20 pàgines, que fa un llistat de nous emprenedors catalans. Molts ja són de la immigració, d'alguns
hi ha molta gent que en dubta, i jo crec que no. En tot cas, podríem afegir, aquí sí que, perquè probablement la documentació va com va, hi ha massa documentació barcelonina i em temo que s'hagi perdut molta documentació o no s'hagi fet prou a Girona, a Reus, a Lleida, algunes no, Vilanova surt bastant, surt Sabadell, surt Terrassa. Per cert, l'única vegada que surt un del meu poble, que soc de Sabadell, no queda gaire bé, que és un senyor que es diu Turull, que li recomanen al seu fill, que el té a Madrid, i que quedi bé suposo que devia ser amb els funcionaris, amb gent del Ministeri d'Indústria i tal. I diu, nen, porta'ls uns trajes. Jo soc de Sabadell i em deia un corte, no sé com se'n diu ara, però em deien allò de dir, un traje eren 9 metres de tela i llavors es podia fer un traje, un vestit. Aleshores li diu el Turull al seu fill, tu porta'ls i això. Diu, ara, un cop els hagi donat el traje, recupera la capsa per un altre regal. O sigui que, clar, no quedem gaire bé aquí, no? Això, el lògic és que ho expliqués algú de Terrassa, però jo ho reconec que hi ha una anècdota de gent de Sabadell. Després, jo crec que hi ha dues frases que llegiré i prou que ens ajudaran una miqueta per als perfils que el Francesc busca durant tot el llibre, del perfil, la descripció, els clarobscurs del que és la classe de burgesia. Jo crec que si hi ha una característica doble és que hi ha al mateix temps comprensió i exigència. Serien les dues coses que mou contínuament l'historiador, que diu, escolti, fins aquí van arribar, el comprenc, però també alguns surten, diguem-ne, una mica retratats, o bastant retratats, sobretot en alguns casos en què s'han fet biografies noves que no sortien algunes de les coses que ell denuncia. Suposo que el Josep Maria demanava que discutíssim d'una carta adreçada a un periodista pel cas Catalana, però ho podem deixar. Que no compraran el llibre, Josep Maria, si ho expliquem tot no el compraran. No, explicar que hi ha una carta interessantíssima, una carta que als 25 anys d'haver enfonsat a Banca Catalana, el senyor Cabana, publica el diari Avui, i adreçada a la persona que havia estat director d'Europa Press a Catalunya i que havia deixat el càrrec per anar a fer de professor, ja havia fet tota una activitat i d'això, i diu, escolta, ja que ara no estàs amb aquest càrrec, podries explicar d'on va sortir aquesta confidencial que vau distribuir, que era totalment fals, però que va anar a ensorrar Banca Catalana. Bé, sembla que en aquell moment la carta oberta no ho va ser per l'interessat, aquell dia no llegia. I d'això, i llavors, i els diaris, ve una altra cosa i una altra cosa, i sembla que no ha contestat. Doncs ara, amb les vinculacions que podia haver-hi d'Europa Press amb un determinat partit polític, no partit polític, amb una manera de pensar dintre del país, una cosa de redreçar el país, l'Opus. Llavors no va dir res. Esclar, és que això són coses... Miri, ara els explicaré una anècdota que em ve al cap i que no està en el llibre. Jo vaig anar a fer la informació a la Fira de Mostres, aquesta Fira de Mostres que sí, el que van explicar i el que va sortir per iniciativa de Catalunya, de Barcelona, i que després el Primo de Rivera la va suspendre perquè no podia haver-hi una Fira de Mostres sempre a Barcelona i tot això, després va trigar, va haver-se a Barcelona, i llavors va venir el senyor Ullastres a donar la conferència inaugural. Jo feia el diari de la Fira i llavors el senyor Ullastres va explicar a tothom, a Borbia Torbe, que anàvem amb unes dificultats perquè Espanya tenia molts problemes a l'estranger, que el comerç no es podia, ell era ministre de Comerç, el comerç no podia obrir-se camí, i és clar que és veritat que teníem una cosa que ens demanaven molt per Europa, que eren les taronges. I és clar, les taronges s'enviaven a fora. Això sí, els espanyols que no patissin, perquè a Espanya quedaven suficients taronges d'una marca que es deia Rebuig, que aquesta servia per tothom.
no se n'havia enterat, no sabien la paraula, que és el que els hi passa moltes vegades. No sé, clar, suposo que ara encara passarà amb ell, perquè com València ha renunciat a tenir oficines per fora i diu perquè s'ha de vender la marca d'Espanya i tot això, ja ho veuran vostès, no? Bueno, d'això, jo segueixo parlant o no? Bueno, jo volia llegir dues frases, perquè si algú... extretes del llibre, perquè jo crec que són seleccions que són deliberades. Una és un text, una part d'un article de Josep Pla de l'any 24 a la Revista de Catalunya, en què es titula Catalanisme i burgesia, en què hi ha una certa vinculació en el tema polític de com la burgesia intervé o no intervé amb la formació del catalanisme i al revés, quan també s'ha discutit després del franquisme com la burgesia va deslliurar-se o es va desvincular del catalanisme. Diu Josep Pla l'any 24, el catalanisme ha generat riquesa, la cultura d'una classe mitjana rica ha estat un dels elements actius del catalanisme. És visible la por enorme que sent el català, home de diners, des de fa uns quants anys. No és pas de preveure certament una entrada de la burgesia catalana en el moviment catalanista actiu. La burgesia catalana ha creat el nostre moviment i ja ha fet prou. Això està escrit al 24. I després un altre, que possiblement perquè és un personatge que vaig conèixer més i vaig tractar més, i que forma part d'aquesta burgesia, diguem, la professional, que se donaria per més llibres, és a dir, que tot el sector de la medicina, el sector de l'arquitectura, ha generat també un tipus de burgesia professional, no tan empresarial, que és Pere Duran Farell, que en unes declaracions l'any 69, Pere Duran a més és de l'exemple de l'emprenedor i frustrat, no una sinó diverses vegades, perquè no se li ha ocorregut res més que entrar en un sector que pel règim era un sector, diguem-ne, de control central, com és l'energia. I després hem conegut tots com ha acabat el tema. Diu, creia, la gran fuerza de Cataluña son sus hombres y su gran debilidad, repeteixo, la gran fuerza de Cataluña son sus hombres y su gran debilidad sus estructuras industriales retrasadas. Pero que una Cataluña de pensamiento político moderado y de actitudes burguesas en el sentido más noble de la palabra no ha dado grandes líderes. O sigui que això ho diu l'any 69 Duran Farell. I per tant, intentar veure-ho ara pessimistament, dir que és una llàstima, no hi ha burgesia, no tenim líders, el país és decadent, és tan poc precís i tan poc ortodoxa com l'afirmació contrària. De dir, estem salvats, tenim gent emprenedora, amb això ja fem prou. Jo crec que si una de les coses, a la que convido al llibre, que totes les coses que fa en Francesc, bàsicament són per reflexionar, després de llegir, és que aquest és un tema obert i encara que hi ha molts exemples que siguin descoratjadors, jo crec que també hi ha prous referències com per ser, diguem-ne, allò que en diuen ara, moderadament optimista a l'hora de parlar del concepte de burgesia i emprenedor que ell ha volgut posar-los junts deliberadament. Fins aquí. Bé, molt bé. Jo estic d'acord amb això, però el Pla, vam tenir nosaltres la sort del Pla que el seu pare va voler ser emprenedor i es va arruïnar. I llavors ell va haver de treballar. I llavors, perquè ell l'havien enviat a Barcelona a estudiar junt amb el seu germà, li van posar un pis al carrer Pelai, tenien una minyona, i llavors es troba que el pare havia volgut dessecar per allà per la Bosch, per plantar arròs, i també feia una cosa elèctrica, tot va anar malament, i li va dir, noi, aquí tu hauràs de treballar. I llavors, gràcies a l'Ateneu, que ell venia a l'Ateneu, no era soci de veritat, era transeünt. I llavors ell venia d'això, llavors va parlar amb l'Alfons Maseres, i l'Alfons Maseres li va trobar una feina per les tardes amb una associació. Llavors ell anava a fer aquestes coses. És a dir, que l'Ateneu va ajudar molt amb el Pla, i llavors per això el Pla, en el moment d'acabada la guerra, va agafar la col·lecció de la Veu de Catalunya i amb una gilet va anar tallant totes les cròniques que ell enviava des de Madrid per la Veu de Catalunya, perquè ell estava fent un llibre que és la Segunda República Espanyola, que no es troba al mercat, no sé si està a l'Ateneu.
Jo la tinc, sí, però perquè la vaig trobar en una llibreria de vell, que és on es troben aquestes coses, no sé, però bueno, com tinc el llibre d'això del cunyat del Güell, que és, vull dir, doncs, el senyor Bru, no sé, vull dir, doncs, explicant la veritable història, vull dir, doncs, del negoci d'esclaus, no sé, vull dir, doncs, va, són coses d'aquelles que passen, no? Però són emprenedors. Jo n'he conegut algun d'empresari emprenedor. Emprenyadors encara més, n'he conegut molts. No sé, vull dir, però perquè jo, esclar, he estat sempre, vull dir, depenent d'uns burgesos i d'uns amos i tot això. Però hi ha hagut homes emprenedors. I un emprenedor, per exemple, encara que era un emprenedor vull dir, doncs, amb sordina i anava amb molta cosa, era el senyor Miquel Mateu. Recordo que venia, jo treballava al diari Barcelona, i venia cada vols de Nadal a felicitar-nos, vull dir, les festes a la redacció. També de vegades potser s'allargassava fins a la impremta, però no estic gaire segur, no? Vull dir, doncs s'han de mantenir unes certes separacions. Llavors el senyor Mateu, vull dir, doncs era un home que anava amb una bufandeta, vull dir, doncs això, que parlava molt baixet, que vull dir, doncs, però que era un home, vull dir, doncs, que t'ajudava. I llavors que ho estava, vull dir, doncs, que ell, vull dir, doncs, que a mi em va ajudar molt, perquè com havia estat alcalde de Barcelona i jo escrivia al diari de Barcelona en contra de l'Ajuntament del senyor Porcioles, ho permetia tot. Vull dir, doncs, amb ell li semblava bé. Vull dir, doncs, ja el senyor Enrique del Castillo, que era el director, ja l'havia consultat, i deia, no, deixi'l fer. Diu, home, com s'ha d'anar a censura, i llavors, vull dir, doncs, el senyor Enrique del Castillo de vegades em cridava i em deia, oiga, Cadena, esto que ha escrito usted, vull dir, doncs, no, sí, escolti, si això és veritat, això està demostrat, vull dir, doncs, has de passar. Diu, bueno, lo mandaremos a censura, y si censura lo deja pasar, se publica. Això era, doncs, un món, no sé, vull dir, obert, perquè censura, en aquells moments, també permetia parlar malament de l'Ajuntament. Després les coses ja es van complicar més i el senyor Porcioles va tenir que comprar el noticiero perquè el Figueroa no es fiqués tant amb ell, no? Vull dir, doncs, coses d'aquestes, no? Vull dir, però en aquell moment d'això. I una altra persona que jo vaig conèixer també al diari de Barcelona, vull dir, doncs, és amb el senyor Francesc Requesens. El senyor Francesc Requesens cada diumenge publicava uns comentaris d'economia al diari de Barcelona que eren, vull dir, doncs, sucosos per l'època, sucosos pel que es feia en aquell moment, no? I esclar, llavors ell tenia molt de prestigi allà al diari Barcelona, perquè deien, vull dir, doncs, claro, es que él, vull dir, doncs, con el senyor Fábregas, con su hermano, vull dir, doncs, montaron el banco, después se lo cargó, vull dir, Indalecio Prieto, no? Vull dir, doncs, sí, però havíem tingut un banc. I són gent emprenedora, com altres, vull dir, doncs, que hi ha hagut, també he conegut el Javier de la Rosa, no sé quan va fer l'estriptease, a mi no em va fer cap, no? Jo només recordo el Javier de la Rosa que quan estava al banc Garriga Nogués, llavors el director del diari del Noticiero Universal el anava a veure amb una maleta quan havien de pagar la nòmina, llavors li posava tot de diners a dintre i pagaven la nòmina. Amb això es pagava que no s'expliqués que el seu pare estava amagat perquè havia estat, vull dir, doncs, el secretari general de la zona franca. No sé, vull dir, doncs, sí, vull dir, coses d'aquestes, vull dir, doncs, ja les recordo, no? O quan hi havia el senyor, vull dir, doncs, que aquest era el senyor Jaume Castell, les tortes, que això ho explica el Cabana dintre del llibre, i és curiós, a la vida, això també ho havia dit, vull dir, doncs, el Josep Pernau amb les seves memòries, a la vida la podies tenir a Catalunya amb els negocis que feia el senyor, vull dir, doncs, Jaume Castells. O sigui, vull dir, doncs, tu podies llegir un diari, podies menjar, vull dir, doncs, un paté, podies tenir una sopa, podies d'això, hi havia de tot. No sé per què ell tocava tots els aspectes. Fins i tot tocava el cinema. Cinema, una pel·lícula, vull dir, doncs, del Buñuel, que es va presentar al concurs a Venècia, i l'Estat va amenaçar. És que llavors s'havia ajuntat el problema amb el Teleexpress d'un editorial feta per un capellà. Llavors encara, era excapellà, potser Montserrat Torrents, vull dir, doncs, contra, vull dir, doncs, els canonges de Lleida.
vull dir, doncs, sí, havia publicat com a editorial i llavors, vull dir, doncs, resultava que l'alcalde, dic l'alcalde, el bisbe de Lleida era el doctor del Pino Gómez, el qual havia estat, vull dir, confessor de doña Pilar Polo de Franco. Vull dir, doncs, no sé, vull dir, doncs, i llavors, esclar, aquest va trucar a la seva exconfessa, la devia haver perdonat molts dels pecats que tenia, i li va dir, oiga, això no puede ser. No? Vull dir, diu, no. Vull dir, doncs, hay que prohibirle el que no gane el premio en Venecia si no echan al director, no sé, del Telexpress. Les coses anaven així. Sí, vull dir, doncs, sí, eren, a la seva manera, eren emprenedors. Sí, vull dir, doncs... Jo només puc dir una cosa, i és que si seguim així, en lloc d'un llibre en tindrem dos, que són el del Francesc i el de Josep Maria Cadena. Jo, cap problema, però algú hauria de prendre notes. Abans de començar el col·loqui, i per acabar de fer aquí el garbuix, aquest llibre té la virtut, com ja heu vist, i jo també m'hi apunto, que surten més coses de les que explica, perquè algunes de record personal, com explicava Cadena, i altres simplement perquè et plantegen les preguntes. Abans els hi he dit allò del creixement de la població, però esclar, ara podria fer preguntes com les que ha fet el Josep... Tots ens diem Josep Maria aquí, o si no puc dir Josep Maria tinc que dir els cognoms. Els correus electrònics que ens hem enviat vam acabar de dient benvinguts Josep Maries, en plural, i així vam anar. Doncs les preguntes que ha dit Loreta, per exemple, hi ha una cosa molt curiosa. Jo he posat aquells creixements de població perquè si després veieu les etapes, esclar, resulta que en 106 anys els hi he dit que havíem crescut no sé quants, 1.000.000 d'habitants. Això és només 8.000 a l'any. Suposo que el que va passar, tot i ser l'època forta de la industrialització i tot plegat, és que simplement van passar de l'agricultura a la indústria, perquè de gent en va venir relativament poca. En canvi, en l'època franquista, en què explica molt bé el llibre que hi havia una política específica de deslocació de la indústria catalana, de dislocació de la indústria, de manera que la concentració que hi havia d'indústria catalana es repartís, ha sigut el període del modern de Catalunya en què ha crescut més. O sigui, creixíem 80.000 habitants l'any, no 8.000, 80.000. Això és un enigma que m'agradaria després intentar aclarir perquè sembla que, a més, encara era el fort era la indústria, perquè en aquella època es van crear indústries importants. Però el que a mi, quasi bé per edat o per coneixement, m'interessa més, que és el darrer període i és el que està menys teoritzat, en què el creixement va ser intermedi, va ser de 58.000 del període democràtic, diguem-ne, fins a la crisi, 58.000 l'any o així. Aquí passen unes coses molt estranyes, perquè d'entrada ja no és la indústria, jo crec, el que pinta més, surten empresaris diversos de molts sectors que ja no són, de molts tipus d'activitat que ja no és industrial, i passa una cosa que jo vull dir perquè sé que a Cabana li agrada i a més jo estic absolutament d'acord amb aquesta, que és que es perd una característica dels empresaris exitosos dels períodes anteriors, que és el mecenatge cultural. El llibre no ho diu, però jo crec que hi havia més mecenatge cultural durant el franquisme que la democràcia, la qual cosa no deixa de ser sorprenent, perquè els del franquisme, a més, s'hi jugaven més coses, no simplement els diners que donava el mecenatge, sinó que els podien tancar a la presó segons quines activitats feien. I en canvi després, que fins i tot hi ha una petitíssima desgravació, però hi és, i que sembla que inclús et poden posar una medalla als que manen, doncs això ha baixat molt. I acabo amb una anècdota que explica el llibre que l'he trobat, bueno, no la vull qualificar, però que és extraordinària, que és l'esponsorització del Fossar de les Moreres. O sigui, el Fossar de les Moreres, símbol de la resistència, ell diu barcelonina, i jo diria catalana, del 1714, perquè és molt prudent, per poder-se fer va tenir que buscar diners, com tot en aquesta vida, i els que van pagar la restauració del Fossar de les Moreres van ser el Marks and Spencer. Bueno, jo crec que ens hauria de caure a tots els catalans la cara de vergonya, però vull dir això, que és una anècdota, jo crec que reflexa aquesta activitat econòmica de la cultura del pelotazo, perquè és difícil de trobar una paraula catalana, perquè no la teníem, aviat la tindrem si seguim així, d'aquests últims anys. Que els rics, que algun n'ha citat a Cadena fa un moment,
d'aquests anys, curiosament ja dic, de democràcia i de llibertat, doncs, bueno, jo no sé ni si són burgesos, ni si són emprenedors, no sé si en el títol hi hauria d'haver-hi un tercer nom per una categoria de personatges que surten al final, que si fas la llista dels rics hi surten perquè hi han de sortir, però que tenen molt poc a veure amb aquells potser idealitzats burgesos catalans que tenim en els llibres d'història econòmica, perquè jo sí que m'ha tocat estudiar història econòmica, però la meva història econòmica s'acabava a principis del segle XX, vull dir que, per tant, el que porta aquest llibre, per mi, tot i que porta moltes coses, per mi la segona part és encara més novedosa que la primera, perquè està molt poc treballada en general. Ara, perdona, però ell sí que parla del Cabana, de l'Òmnium Cultural, del senyor Carulla, vull dir, d'una sèrie d'activitats, d'una sèrie de gent, dels tèxtils que van estar presidint, vull dir, el Barça, vull dir, tota una sèrie... Però això va començar als períodes franquistes, el que t'estic dient. Sí, per això que els posa, perquè, vull dir, però també posa el Palomeres, no? Vull dir, que era un mangante com una casa. Aquest queda... Bé, tenim una mica de temps pel col·loqui, per tant, ara vostès mateixos ja veuen que tenim uns interlocutors fantàstics i per tant els hi poden fer les preguntes que creguin convenients. Algú... Allà darrere, em sembla. Allà darrere, cridi. Algú que trenqui el gel. Perdó, deia que es faltava una paraula per qualificar els d'ara i fora d'excepcions potser la paraula és especuladors, no? Especulen el que poden, sí. Especulen sobre nosaltres. No, però jo crec que és veritat, però en tot el llibre trobes que estan barrejats. Hi ha un tipus de burgesia. És veritat que el tema d'especuladors, tal com ho planteja el Francesc, que és un moment determinat de fa 10-15 anys que hi ha un desacoblament de la banca respecte de la seva feina principal, que és finançar la indústria, i que la banca es tanca sobre si mateixa i es desacobla, que se'n diu, és a dir, que es dedica exclusivament, això que ell en parla d'agiotistes, és a dir, es dedica exclusivament al diner pel diner, desvinculant-se absolutament del paper fonamental de la banca durant un segle i mig també a Catalunya. Una de les coses que descobreixes és que aquí va haver-hi molts més banquers i una vinculació molt més estreta entre industrials i banquers fins pràcticament al franquisme, on hi ha també tota una depuració de gent, de catalans a la banca. És veritat, hi ha especuladors, però jo crec que el concepte que el Francesc proposa és, per això vincula dues paraules, burgesia i emprenedora. És a dir, hi ha un tipus d'emprenedors que simplement fan negoci. Jo n'he citat un, això d'Olé, que es volia dir, es van inventar primer la paraula, i després es va dir que es deia Organizació Logística d'Enlaces, que no vol dir res, és la precursora de terra. I aleshores, clar, al principi era una cosa que va crear la Fundació Catalana per la Recerca, que jo no puc dir malvendre, perquè en aquells moments possiblement no sabien exactament el que era. El que és veritat és que és tota una història d'especulació, perquè hi ha un moment en què van anar, no sé si van anar a judici segur, però no, però a judici segur que van anar la gent que va impulsar això, perquè hi havia una cosa molt habitual, que és la connivència d'un directiu de Telefònica amb l'enginyer que va comprar aquesta patent a la Fundació Catalana de la Recerca. En pessetes és molt senzill, ho va comprar per 200.000 pessetes i ho van vendre a Telefònica per 1.800 milions de pessetes en poc temps. Mentrestant, l'empresa sempre va tenir pèrdues, Aleshores, aquí va haver especulació, evidentment. Hi havia intenció especulativa, no, perquè realment la idea era bona. El drama és que precisament aquesta empresa va néixer a Catalunya i era precursora del que van ser els portals d'internet. Ara hi ha un moment en què es cau en la tentació de l'especulació i del capitalisme. Hi ha una part que jo no he volgut subratllar, o que no he tingut temps de subratllar, que el Francesc apunta que molt poca gent ha gosat dir-ho en públic. És el paper que han fet les escoles de negocis de determinats mons acadèmics
de fomentar i donar cobertura a l'especulació i als especuladors. I això, de moment, ningú ha cobrat encara, una miqueta als Estats Units, hi ha hagut una certa crítica a Harvard i de més, però aquí concretament, a la nostra ciutat, molt poca crítica hem sentit de la formació que s'ha fet de molts d'aquestes noves generacions de gent que ha entès, i el Francesc ho explica molt bé, que la formació que anava a rebre era per 3 motius. Un, perquè volia guanyar diners i prou. 2, perquè volia tenir un títol que anava vinculat a la marca de 2 escoles de negocis, especialment ISSADE. I 3, perquè és un sistema de relacions. Però d'un sistema de relacions no surt una burgesia emprenedora. I el que em preocupa és que massa títol no equival en cap cas a ser emprenedor. Molt probablement ho frustra. Més preguntes. Sí, jo voldria parlar de quan el senyor Cabana parla de Santa Amèlia, que afirma que no és gas. A mi el que m'agradaria, i queda això molt poc il·lustrat, que hi hagués algú que ens expliqués per què darrere de que oficialment es va voler dir que era gas, es va fer l'espoliació de les instal·lacions de gas natural de Barcelona, que a més no es van emportar els barcos i el port perquè no van poder. I això, vull dir, veig que van passant els anys de democràcia, que es podria parlar tranquil·lament, i no hi ha ningú que ens expliqui exactament què va passar perquè gas no ho va ser. Tu no vols parlar? No. La veritat és que no ho sé. És molt difícil de saber-ho. Jo només sé que hi havia un periodista al Diari de Barcelona, que és el Santiago Vilanova, que va fer tota una sèrie de reportatges dient que no era gas. Vull dir que era una altra cosa. El director el va avisar perquè li van dir que l'havia d'avisar, ell es va entestar i va deixar de treballar al diari. I es va passar a cantar els coros del Liceu. Tenia bona veu, algú En tot cas, el llibre explica que eren uns que tenien un emmagatzemament explosius, si no recordo malament. És a dir, en el llibre està explicat. Tampoc ningú dic que no, diguem-ne, ja fa dies que ha sortit. Una de les avantatges d'aquest llibre és que explica moltes coses d'aquestes que han sigut objecte de debat i allà es diu i s'explica la versió, l'opinió de l'autor sense amagar-ho. I és veritat que va sortir aquesta explicació i que això va tenir repercussions a la companyia, sí. I que era falsa, sembla, aquesta explicació. Més preguntes? Allà no. Vostès segurament ho deuen saber, perquè d'economia històrica en deuen saber. Totes les guerres engendren corrupció, estraperlo, etc. A l'acabar la Segona Guerra Mundial hi va haver un sol país que ho va tallar en sec. Simplement una cosa que podrien fer si s'ajuntessin els que munten l'euro dintre, els principals, l'euro d'Europa, no tots perquè n'hi ha que són com els servidors, és un fet que arreglaria molt de la crisi, canviar la moneda, simplement. D'aquesta manera, vostè, si té uns diners guanyats honradament, com va passar amb l'euro, cap problema. Però la gent que els té, amb això que en diuen paraïsos fiscals, es trobaria entre l'espasa i la paret, paper mullat. El que va passar aquí quan es va acabar la guerra, que el diner de la república no servia. Doncs això és una solució. Això és una, n'hi ha més. Vostès l'han de saber, perquè vostès estan molt més preparats que jo. Aquí estaríem, si ho sabéssim. Estaríem cobrant ja. Estaríem ja al palco al Barça en aquests moments. No, això no s'ha aprovat. Això hi va haver un país, que vostès saben quin és, ho va fer-ho i va donar un resultat fantàstic, amb un grapat de suïcidis fins de gent important. Això va ser l'any 46. Jo no havia nascut, o sigui... No, això no vol dir res, vostè pot parlar de batalla de Waterloo i tampoc hi era. No ho sé, no ho sé, la veritat és que no ho sé. Per això no ho sabia? No. No, doncs això, miri-ho bé, va ser una solució per aquell país dràstica. I ara es podia fer per Europa. Digui quin país, ara m'ha deixat... No ho dic.
Llavors enredaríem és la una altra troca. Em pregunta com diríeu les teves. que faig apologia política. Però és una solució, Pensi-ho, n'hi ha més, però aquesta és una bona. L'única cosa divertida que he sentit els últims 15 dies és que el govern espanyol al mateix temps diu que hi ha diners que s'han escapat del fisc i que recuperarà 3.500 milions, la qual cosa m'està indicant que si té una xifra a recuperar, sap quina xifra té controlada n'hi ha molts més, n'hi ha i no la molts troba, més. no? N'hi ha O molts no la vol denunciar. Jo li asseguro que el tema aquest de l'especulació, dels paradisos i de més, és una convenció. Miri, al centre de Londres hi ha un edifici on te posa planta primera, Islas Vírgenes, planta segona, Islas... Tot un edifici on hi ha tots els paradisos fiscals en un sol edifici, és molt més còmode. Pots triar la planta i dir, on vaig ara? Vaig a les Caimán, vinga, quart primera. Vas a les Caimán i allà inscrius i tornes. I això, insisteixo, és al mig de Londres. És un edifici que hi ha fotos, no m'invento res. Això ho conec, però si vostè canvia el paper moneda, és paper, un euro, vostè em porta a la butxaca. Si el canvia, l'antic no val res. I el nou és el que val. I si vostè és honrat i els diners han sortit dels seus negocis o els seus estalvis, doncs endavant, no passa res. La gran massa treballadora no tindria cap problema. El problema serien els sinvergüences que es dediquen a especular. Que la llista és llarga, però tots sabem noms. Després, el que passi, ja vindrà. Doncs vinga, fer un llibre també vostè. A veure, alguna altra pregunta? Si no hi ha més preguntes... Si volen una anècdota, jo tinc uns familiars que a casa seva tenen un document oficial de l'Estat conforme el pare i la mare havien entregat a l'acabament de la guerra tota una sèrie de monedes de coure i de plata. No? I això se'ls reconeixia els diners, que ara no els hi han tornat. Tothom el té. També, jo a casa, sí. Ja som dos, escolti, aviam si muntem una associació. Perquè amb el temps que ha passat i la revalorització, no, escolti, farem calés, Molt bé. Podríem estar molt temps parlant, com veieu, perquè hi ha tema, però jo crec que ja hem esgotat el temps que teníem previst, per tant, un cop més, agrair la seva assistència i, sobretot, agrair als ponents la seva intervenció.